a alliberades del pes del feminisme, embolcallades en una matinera, se saben lliures de caure a l'abisme. La Bridget Jones els sembla de Macier, batudes bulbes del règim anorèxic, vils enemigues de l'agre cel·lulitis, adoradores del superficial lèxic, les col·legèniques conilles d'hermatitis. Liftings de cap tenen idees planes, són les linfàtiques que es drenen al passat, famegen toves portant consignes vanes. Esteticiens d'un permanent declivi es posen rulos als llavis vaginals. Necessiteu drenatges cerebrals.